Dintre d'un grup d'obres que s'han contractat figuren 3 actuacions, 2 d'elles a l'Avinguda Catalunya i una a l'Avinguda Unió. Les pròpies de l'Avinguda Catalunya consisteixen en el pas diguem-ne, allà a la zona de la rodona de l'Eurocàmping, en què es procedirà a tapiar el pas subterrani que hi havia fins ara. Aquí pràcticament ningú el feia servir i ens causava molts problemes a l'hora que hi havia pluges copioses, i per tant es procedirà a tapiar això i a pintar-lo amb superfície que ja s'ha iniciat. Per altra part, a la sortida del carrer Nord, a les Cases Noves de Sant Antoni, també es procedirà a senyalitzar un pas horitzontal per tal de poder travessar i anar a la zona de l'edifici de les Sobreres, a la zona propera al bar Cabarres. I finalment, a l'Avinguda Unió, seguint l'antic camí de Torre Valentina, a la zona més o menys de la Torre Roure, allà es procedirà també a la senyalització d'un tercer pas de vianants que permetrà també el travessar la carretera amb moltes més condicions de seguretat.